una caiguda d'aquestes velocitats, no... I ara surten les noies. Vinga, som-hi. Vinga, següent cursa. 5 voltes. I tenim la Lut Barin, 9 cops campiona del món. I Sandrine Tas, que és la noia de Bèlgica. Un moment ben tranquil·les, eh? Sí, aquesta cursa s'ha de controlar molt bé. Anirem veient a veure els moviments. Posa China Taipei al davant de tot. Aquí parlaves més d'estratègia, ja. Sí, sí, aquí és molta estratègia. A veure qui no vol tirar, qui tira. Ara veiem a la corredora mexicana intentant arribar a les primeres posicions. Posant una mica més de ritme. A Marek Etum, l'Alemanya, que també vol tirar les primeres posicions. Doncs ara ja sí, que comencen a apretar. Sí. Les han vist sortir molt tranquil·les. Aquí tenim Marek Etum, Luzkarime Garzón i la xinesa. Espectacular quan passen per aquesta zona en la que estem nosaltres. Aquest soroll. Tot el metall. I les veiem aquí ja, a les tres una miqueta més destacades. Va Sandrine Tas, també. Vinga, última volta. Última volta, a veure. Aquí entra Marek Etum, Luzkarime Garzón. I atenció, perquè Luz farà l'impossible per adelantar en aquesta patinadora. A veure què passa, l'arribada a meta. Luzkarime Garzón, no. Marek Etum, primera, Luzkarime Garzón. I la xinesa, tercera. No ha trobat la fórmula, eh? Luz, no ha trobat la fórmula per... Per adelantar-la, la veritat. Ho ha fet molt bé l'Alemanya, Marek Etum. Molt bé. Marek Etum,